Més coses, l'Iberostar Palma es prepara per al partit de Lliga de demà. I no és un qualsevol, perquè el conjunt mallorquí visita la pista del líder del Breogán, de Lugo. Abans d'això, l'entrenador Xavi Sastre i els jugadors Javier Medori i Gediminas Zile han passat un dematí ben divertit amb els alumnes d'una escola de Palma. Avui han sorprès els més petits, demà esperen fer el mateix davant d'un dels candidats d'ascendir enguany a la sèrie. Hem preparat el millor que hem pogut el partit, que anem en il·lusió de competir, i si competim aconseguirem, espero, un bon resultat. Hem d'anar pensant així, no podem anar pensant en que ser líder, que no hem perdut cap partit, i si no, doncs mos quedem aquí i s'ha acabat la història.